en Jordi de Grama, som un projecte que estem aquí a Sant Antoni de Vilamajor, molt a propet, i som productors de cistelles d'horta ecològica i pa. El pa el fem amb farines locals, de fet promovem que es produeixi gra local i de farines i de varietats tradicionals. I repartim setmanalment a diferents punts de distribució. Aquí a Sant Antoni tenim el Castanyer, o a Llinars podeu trobar el producte al Comantany, així com a Sant Celoni a l'Ateneu Popular Reclau. Per altra banda també tenim un catàleg de serveis a col·lectius, institucions, ajuntaments, on podem organitzar tallers com el de la passada primavera de Memòria Rural Viva d'aquí al poble. I res, el nostre objectiu com a Grama és aquest mateix, el de promoure la sobirania local, al territori, que no mori el sector primari ni la feina amb les mans, i tot això fent-ho colze a colze i també enfortint el teixit comunitari del poble. I res, ens podeu venir a visitar si voleu, que estem molt a propet de Sant Antoni, del polígon de Can Móra.